Faig una valoració molt positiva d'aquest 14è congrés perquè el que ens permet és bastir una organització interna molt més sòlida de la que hem tingut fins ara, i això ens permet posar les bases per, durant aquest proper mandat, afrontar una sèrie de reptes que tenim per davant. Bàsicament el que hem de fer és el pas de ser una organització de militants a ser una organització d'activistes polítics. Estem en un moment en què afrontem una crisi de l'organització, del model d'organitzacions polítiques tradicionals, un auge dels moviments socials, i nosaltres el que no podem fer és quedar-nos al marge d'aquest nou model, i hem de treballar en un nou model d'organització més centrat en l'activisme, en les campanyes concretes, que no pas en el que hem estat fent fins ara.